Vull que vos quedi clar és que aquí se feien coses manual, d'artesania, el que eren els gremis. Hi havia diferents gremis que s'ajuntaven. Però això segur que vos han contat ja millor que jo, eh? Sí. Anem cap allà, anem a veure això. Aquesta fàbrica. Fas a l'escola, et sapran coses, eh? Que sí, t'ensenyen coses perquè tu les aprenguis. I d'aquí és un lloc on s'ensenya a fer coses que són artesanes. Aquí el que vull, si voleu anar a l'Ollet i així ho veus tots... Però voleu posar de vores vidres? Aquí és per enquadernar el que xerràvem ara fa un moment. Ahir va venir una professora de la nostra escola que son pare era enquadernador i me'l va explicar cada màquina per què s'emprava i per què servia i com ho feia. Jo no vos ho puc explicar perquè jo no ho sé, no, mon pare no és enquadernador, digues. Aquí concretament el que veus no, és per enquadernar. Vidre s'empalla en els fons. Ara mateix no sé si n'hi ha ja de vidre, crec que no. Crec, eh? Simplement perquè ho véssiu. Aquí intenten recuperar, intenten que la gent se'n recordi i aprengui tots aquells oficis que eren artesans, manuals. És una pena que no hi hagi dolor de vidre. Sí, és una pena. Però crec que és una pena. Anem cap allà. Sí. Cap allà. És això d'aquí, aquesta tenda d'aquí que posa Cala Seu, ho veus? Sí, a Viuda d'Andrés, ho veus aquí a la dreta. Cala Seu, venir d'Andrés. Això, abans era una tenda, això és el carrer Cordeleria. Això és el carrer Cordeleria. A què vols sona, Cordeleria? Venir d'Andrés. No, a què vols sona, Cordeleria? Corda. Acorda, no és el xot ni acordero, és corda. Aquí, aquest carrer, com a barri artesà que era, en aquest carrer sempre s'han fet coses i materials amb corda i mimbre. Aquí hi havia Cala Seu. Cala Seu és una tenda que era de l'any 1570, una cosa així. Era la tenda, estava escoltada. A veure. El senyor va salir. Sí que t'escucho, Ami. Era la tenda més antiga d'Europa. I ara vos en dos. Ara m'és tu, profe. Hi ha molt de tràfic. Més antiga de tot Europa. Tenia com a 500 anys, més al manco. Os imagineu, 500, 500 anys. Hace 2-3 meses que la cerraron i ara han puesto un bar. Molt copiat. És molt guapo, vull dir. Si un dia passeu per aquí, en recordeu-vos de mirar, perquè hi ha moltes coses de mimbre i de... Això era maletes que... Espera, Anna Carme, us volia contar una cosa. A veure aquestes paraules... Són les típiques mallorquines. I per barriades teníem el sereno, que jo no sé si ho dic bé, el mallorquí. Bueno, el sereno. El sereno. Vosaltres no sabreu el que és un sereno. No. Haurem d'explicar, eh? Això és un sereno. Un sereno és el que vigilava els carrers. Una persona que cada dia... Un policia. Sí, però era un home, diguéssim... Com un vigilant. I fa un vigilant, això mateix, un vigilant. Era un vigilant. I cada barriadeta, de 3 o 4 o 5 carrers, hi havia el seu vigilant. I si tu, per exemple, venies tard perquè teva, doncs el vigilant t'acompanyava el fill de teva. Perquè generalment no se tancaven les portes a les cases. Deixava la porta oberta. I les claus no eren claus com les que ara tenim, eren unes claus així de grosses. Així de grosses, sí. Eren trossos de madera. No, claus. De ferro, sí, de ferro. I entonces, al vespre, a una hora determinada, els vigilants pagaven els llums d'aquestes faroles, però amb un palollet, que jo no sé si devien ser d'oli o d'aquí, perquè com una caputxeta, pagaven les paroles. Com un galuet. Com un gant. Era com una caputxeta. Sí, com una caperuza. I pagaven les paroles. Pagaven les paroles. Això que m'han de part, com si fos ara. I llavors, una altra cosa, que a vosaltres vos farà com a dia és, perquè a mi me'n va fer en el seu moment,
anaven a confirmar i me'l vaig posar a cinta. Aquesta cinta que tenim groga aquí darrere... Cinta groga? Sa finca. Sí. Bueno, en el balcón de dalt era un pis, avui en dia no sé si és un doblet o el que sigui. Però se va venir una persona. Entonces, per lo que és l'estreta i l'escala, no volien baixar molt. I se va de venir el bomber amb una escala i l'escala no es mostraren el meu germà i jo mirant com mentre davallaven el balcón que el van de treure el balcó. Ara! Sí, sí, sí. Molt bé. No, però ens va fer molta de gràcia com els lotats que érem, però ens va fer bé. No vull dir mentides, ens va fer bé. Perquè per l'escala no, no podíem baixar la persona que es vimos. Hola, profe, bajaron a la medicina, estaba muerta por la... No, no lo podían davallar. No podía. Llegaron a fer amb els bomberos. Sí, los bomberos con una escalera larga se puso hasta el balcón, primero pusieron el ataúd y entonces pues lo bajaron hasta abajo. Bueno, anem a seguir i ja arribarem a Flassanes una altra vegada. Però es quedava... Què passarà? De sort. Què se fa en aquesta plaça? Formatge. Ah, hi ha un paper sobre el formatge, exactament, de guai. Que hi ha moltes places que se diuen espòs de formatge, espòs de sa farina, espòs de sa paella... Sí, vas molt poquito más ràpid. I alguna més que ara mateix no sé. Lo de rei, vos juro que acabam. Què és aquest edifici? Segur que és? No, no sé. És una escola. És una escola de piscina. Ah, hi ha una piscina, exactament. Molt bé. I hi ha una pista de bàsquet, de futbol. És una escola de gimnàsia. Exacte, sí. T'ensenyen a fer segons quina gimnàsia i segons quins esports. En verano. Vinga, anem.